És cert, diguem-ne, que nosaltres hem de partir des de l'aquí i ara, perquè no podem, diguem-ne, abstreure'ns del món en el que vivim. Però hem de ser conscients que plantejar una alternativa de veritat per a tots i per a totes, que a més sigui respectuosa amb els equilibris mediambientals, significa haver de superar, haver de transformar, haver de revolucionar els pilars que conformen la nostra societat. Llavors el que jo faré serà una mica això. El que us explicaré serà per què no ens serveix el sistema capitalista com a tal per poder plantejar una alternativa, diguem-ne, per poder plantejar una societat diferent en la que totes i tots puguem viure amb dignitat i a més no ens carreguem el planeta. I un cop fet això, us presentaré, diguem-ne, el que seria la proposta del sumat causal. Doncs bé, doncs començarem pel principi. De fet, la majoria de les persones que esteu aquí, com que ja ens coneixem i ens hem vist moltes vegades, moltes de les coses que us explicaré, doncs, diguem-ne, us sonaran. Ho sento, doncs, perquè tampoc no és tan fàcil, diguem-ne, com és això, doncs, innovar el discurs en tan poc de temps, però per les persones que no ho conegueu, doncs, espero doncs, que també doncs, us resulti interessant. La primera idea, diguem-ne, fonamental, de la qual jo parteixo, és que nosaltres vivim en una societat l'objectiu de la qual és l'obtenció del màxim benefici en el mínim període de temps possible. Qualsevol inversió que es realitza en la nostra societat té com a objectiu fonamental obtenir el màxim benefici en el mínim període de temps possible. Absolutament tots els altres objectius se subordinen a aquest. Diguem-ne que nosaltres, si pensem doncs, diguem-ne, en un objectiu important com podria ser la satisfacció de les necessitats de totes les persones que habitem el planeta, hem de tenir en compte que aquest no és un objectiu que el capitalisme hagi de satisfer la seva dinàmica i funcionament normal. Si el satisfà, si les persones aconsegueixen un llindar mínim de vida, és perquè políticament els ciutadans i les ciutadanes pressionem perquè part dels beneficis generats o part de l'excedent que genera socialment es redistribueixi entre les persones. Però l'objectiu fonamental de qualsevol inversió, diguem-ne, no és satisfer les necessitats de les persones que habitem el planeta, sinó és obtenir beneficis per poder tornar a invertir. Si es generen beneficis, el capitalisme funciona correctament. De la mateixa manera, tampoc no és un objectiu del model en el qual nosaltres vivim i desenvolupem la nostra vida, que les activitats productives que s'hi desenvolupen, així doncs com les distributives, com les de consum, s'hagin d'adequar a respectar els equilibris ambientals. Diguem-ne, no destruir la possibilitat de vida futura en el planeta. El capitalisme no ha de complir aquesta restricció. De fet, en bona mesura veiem com li és igual i com vulnera constantment el que serien els equilibris ecològics vitals per a la reproducció de la vida en el planeta. Sí, les inversions capitalistes s'han d'adequar o s'adequen a un mínim respecte a aquestes condicions, justament torna a ser perquè des de la societat se li exigeix. Per tant, el que hem de tenir present és que la pròpia dinàmica de funcionament del capitalisme no té en compte en la seva pròpia forma de funcionament ni les necessitats de les persones, ni el respecte pels equilibris, diguem-ne, ecològics que serveixen per reproduir la vida futura en el planeta. I això és així perquè la forma fonamental, intrínseca de funcionament del capitalisme és l'explotació. El capitalisme es basa en l'explotació de les persones per funcionar i en la introducció dels recursos naturals a baix preu per poder-los, diguem-ne, també utilitzar per l'obtenció de beneficis. Això és un tema fonamental, perquè el que podríem dir és que no existiria o no existeix, ni pot existir, seria una contradicció, un capitalisme amb rostre humà. És una contradicció de termes, perquè la forma de funcionament interna, pròpia, innata en el capitalisme és l'explotació de les persones i dels recursos. Fixeu-vos que, per tant, diguem-ne, des de la nostra perspectiva, pensar en un capitalisme sense pobres o en un capitalisme ecològicament viable és quelcom que tampoc no seria desitjable, perquè continuaria estant basant el seu funcionament intern en l'explotació de les persones. I aquest és un tema, diguem-ne, que jo aquí us presento d'una forma, doncs, diguem-ne, com a sentència, però que, diguem-ne, es pot explicar, es pot argumentar, podem, doncs, diguem-ne, concloure d'una forma, jo diria, força científica, força objectiva, que això és així. Que no podem pensar en un capitalisme que no exploti, que ni malbarati recursos. Diguem-ne, és una contradicció, no existeix. Per tant, diguem-ne que hem de tenir present que
des d'aquesta perspectiva que jo us presento, tampoc seria desitjable un capitalisme sense pobres o un capitalisme ecològicament viable. Perquè al final, la seva forma de funcionar continuaria estant arrelada, continuaria estant anclada en els processos d'explotació. Per tant, hem de ser capaços d'anar més enllà. Hem de ser capaços de pensar en societats que el seu funcionament, que la seva forma de funcionar dinàmica, interna, pròpia, no es basi, diguem-ne, ni en l'explotació de les persones, ni en l'explotació dels recursos. Però és que, a més, el que hem pogut veure, diguem-ne, en el devenir dels 400 anys d'història, podríem dir que el capitalisme conviu amb d'altres societats, però s'ha convertit en el sistema hegemònic de funcionament en el planeta Terra, és que, de fet, presenta com a tres grans col·lapses. La seva dinàmica de funcionament històrica ens ha portat a un col·lapse en tres grans àmbits de la nostra societat. Per una banda, a dia d'avui, em sembla que és una evidència difícilment rebatible que el capitalisme ha col·lapsat des de la seva vessant social. No és un sistema de funcionament econòmic, no és un sistema de funcionament social que sigui viable perquè totes les persones que habitem el planeta Terra, en aquest moment 7.000 milions de persones, pràcticament ja, puguem viure en condicions. Per altra banda, també, i aquests dies s'està veient a Durban, en la cimera del canvi climàtic, veiem que la pròpia dinàmica de funcionament del capitalisme ha entrat en col·lisió, ha fet col·lapsar les pròpies possibilitats de reproducció biològica de la vida en el planeta. Estem posant en qüestió la vida futura justament subordinant-la a la dinàmica de l'obtenció de beneficis. I això, penso que a dia d'avui també és demostrable. I per altra banda, el tercer punt, em sembla que si això, un any enrere necessitava una argumentació important, en aquests moments plantejar que la dinàmica de funcionament del capitalisme ha col·lapsat amb la idea de democràcia, doncs em sembla que és una idea o és un suggeriment o un plantejament que tots i totes en aquests moments tindríem arguments suficients per demostrar-lo i contrastar-lo només veient el que passa en la nostra societat dia a dia. Però és aquesta evidència. El fet és que cada cop és més clar que funcionar d'acord als paràmetres que el capitalisme exigeix per a ser el model hegemònic i que es continuï perpetuant en el temps com a sistema social, exigeix que cada cop les persones queden més al marge de la presa de decisions importants i que siguin tècnics, que siguin en aquest sentit els responsables de la gestió d'aquesta dinàmica beneficiosa, diguem-ne, vinculada a l'obtenció de beneficis, els que regulin la presa de decisions. Diguem-ne que cada cop és més evident que la democràcia queda buida de contingut per les necessitats d'obtenció de beneficis que el capitalisme imposa. Com que són tres afirmacions, jo crec, suficientment fortes, suficientment contundents, i tampoc no m'agradaria deixar-ho aquí, us presentaré algunes dades de cada una d'elles per contrastar justament perquè, diguem-ne, soc capaç d'afirmar amb tanta rotunditat això. Un cop fet això, el que faré serà presentar-vos i començar-vos a parlar de com es pot fer per mirar de subvertir aquesta realitat, i avui toca fer-ho a partir de la proposta del sumat causal. Que el capitalisme és un model que ha col·lapsat socialment ho podem veure des de moltes perspectives, però per exemple ho podem plantejar des de la perspectiva de la redistribució dels recursos. En la seva dinàmica històrica, el capitalisme ha comportat la concentració màxima, difícilment imaginable, diguem-ne, que pugui tendir a més, dels recursos existents en el planeta. Fixeu-vos que hi ha diferents dades, diferents institucions, que ens informen que el 2% dels adults més rics del món posseixen més de la meitat de la riquesa mundial, mentre que la meitat més pobra només assoleix l'1%. La dinàmica de funcionament del capitalisme fa que cada cop la riquesa es concentri en menys mans i que moltes més persones queden al marge dels recursos necessaris per poder desenvolupar la seva vida amb dignitat. Aquesta és la història de l'evolució del model. Per altra banda, el que veiem és que, jo us diria que cap allà a la dècada dels 50, en la nomenclatura del desenvolupament econòmic, en la teoria econòmica, comencen a sorgir teories que ens parlen que podríem dividir els països en tres grans blocs, diguem-ne, o en tres grans grups. Per una banda tindríem els països desenvolupats, aquells que han aconseguit una dinàmica exitosa dels seus processos socials i econòmics, i que per tant la seva població viu amb una certa solvència. Hi hauria els països subdesenvolupats,
atès que no han assolit mecanismes encara per acostar-se cap a aquest desenvolupament, hi hauria tota una sèrie de països, països en vies de desenvolupament, que si segueixen una sèrie doncs, de processos, si segueixen una sèrie de mesures, possiblement acabin conformant part dels països desenvolupats. Ja us dic que aquesta nomenclatura sorgeix al voltant de la teoria del desenvolupament econòmic cap a la dècada dels 50 del segle passat. Doncs bé, un parell de dècades després, les Nacions Unides han d'inventar-se un terme per tots aquells països que lluny d'avançar per la via del desenvolupament econòmic el que han fet és descarrilar, diguem-ho, i en comptes d'avançar retrocedeixen. Que en lloc, diguem-ne, de millorar les seves condicions amb les mesures que el propi capitalisme els imposa per avançar, el que fan és empitjorar la seva situació social i econòmica. Fixeu-vos que als 71 països menys avançats n'hi havia 22 considerats, diguem-ne, sota aquest criteri. Però és que actualment s'han més que duplicat. Diguem-ne que les receptes, les fórmules que el model capitalista basat en l'obtenció del benefici proposa per millorar les condicions de vida a determinats blocs de països en el món, el que ha fet ha sigut empitjorar les seves condicions de vida per centenars de milions de persones. Llavors el que podríem dir és que, per tant, podríem concloure és que els plantejaments, les receptes, els mètodes que el capitalisme proposa per adequar-se a la seva forma de funcionar viable, exitosa, no ho són si tenim en compte el conjunt global dels països que han adoptat aquest tipus de mesures. I la idea és que si nosaltres doncs, veiem les devastadores xifres que ens presenten les institucions, diguem-ne, internacionals, el que podríem concloure a dia d'avui que, diguem-ne, la dinàmica de funcionament exitosa, la dinàmica de funcionament autònoma, el capitalisme funcionant, diguem-ne, a tutipleni, funcionant bé, és una catàstrofe social. Fixeu-vos que jo em quedaria totes les dades, jo penso que tenen un nivell de contundència esgarrifós. Però per exemple em quedaria amb la d'Attilio Boron. I Attilio Boron, per als que no el conegueu, és un economista d'un centre, diguem-ne, d'investigació d'Amèrica Llatina que es diu Claxo. Doncs Attilio Boron, en un dels seus estudis, ens explica que en poc més d'un any i mig la dinàmica del capitalisme funcionant de manera correcta, o sigui, tenint èxit, iguala la totalitat de morts militars i civils ocasionats per la Segona Guerra Mundial. I en 4 anys se supera la xifra de víctimes de totes les guerres que es duraran durant el segle XX, el segle més mortífer de la història de la humanitat. Doncs el capitalisme funcionant correctament genera aquesta quantitat, diguem-ne, de destrucció humana. Evidentment, des de la perspectiva social, aquells que pensem en una societat diferent, en la que tots i totes puguem disposar dels recursos mínims per garantir una vida amb dignitat, no podem pensar en aquest model de societat com un model, diguem-ne, adequat per a tots i per a totes. Hem de ser capaços d'anar més enllà del que ens proposa el capitalisme. Fixeu-vos que segons Justícia i Pau s'ha fet famós, diguem-ne, en els darrers dies, la dada que només el rescat bancari, que seria al voltant, diguem-ne, des del 2007 fins ara, que seria al voltant d'uns 5 bilions de dòlars, equival a 92 vegades els recursos que calen per erradicar la fam al món, que segons les pròpies Nacions Unides seria al voltant de 50.000 milions que començarien a subvertir aquesta realitat. Fixeu-vos, per tant, diguem-ne, que veiem com el capitalisme és capaç de destinar ingents quantitats de recursos a solventar els problemes dels seus banquers en crisi i, en canvi, diguem-ne, una cosa tan elemental com podria ser doncs, erradicar la fam al món, doncs esdevé quelcom que quede desabastit, que quede com l'anècdota de les polítiques de despesa i de les polítiques d'inversió dels, en aquest sentit, els governs que serien els representants de la ciutadania i podríem dir dels interessos empresarials en el capitalisme. Aquesta doncs, diguem, és una comparació que a mi m'agrada molt fer, que segurament moltes de les persones que esteu aquí doncs, ja coneixeu, però penso que és molt gràfica i que serveix doncs, justament per veure el que són les prioritats en el sistema capitalista. Fixeu-vos que una forma per analitzar això de les prioritats podria ser comparar, contrastar el que es gasta, diguem-ne, els governs organitzats, els governs conscients de la fam al món per fer front a aquest problema, amb el que s'han gastat per fer front, diguem-ne,
a la crisi, als interessos dels capitalistes que s'ensorren degut al col·lapse del seu model. Bé, en el període que aniria, diguem-ne, des del 2007 fins al 2009, podríem veure com les Nacions, diguem-ne, Unides, que seria aquest club de tots els països del món, a través del seu organisme destinat als temes alimentaris i, per tant, a fer front al problema de la fam, destina, en el seu pressupost per fer front a aquest problema, uns 900 milions de dòlars. Una quantitat important, certament. Però fixeu-vos que aquest senyor, que a més ha vingut a Lleida diverses vegades, José Esquinas, ens diu que, bé, són molts milions, sí, però solucionar el problema de la fam al món no fa beneficis. En canvi, produir menjar per a gossos i gats, sí. Per això, el que el capitalisme destina, diguem-ne, al pressupost de la FAO és el que en una setmana es destina al pressupost per comprar menjar per a gossos i gats. O el que es destina en un sol dia de producció d'armament, que evidentment és una cosa que genera beneficis substanciosos per a aquells que s'hi dediquen. La qüestió és que al final es destinen 900 milions de dòlars, una quantitat, ja us dic, gens despreciable, per solventar els problemes dels capitalistes inflats de diners de la seva punyetera crisi. S'han gastat fins a 7 bilions d'euros en el període que va del 2007 al 2009. Penseu que a l'actualitat això ja és més del doble. O sigui, a l'actualitat això ja són al voltant de 15 bilions d'euros. I segurament increixent-ho, perquè si veiem les dades d'aquest dia, veiem com un bilionet més sembla que s'apuntarà, no?, segons el Fons Monetari i els altres, al rescat bancari per intentar fer front als problemes de solvència que tenen els bancs. Però bé, la dada és que del 2007 al 2009 es gastaren 7 bilions. Com ho comparem? Com podem veure el contrast que representa el que es gasta el capitalisme per fer front a un problema com la fam, comparant-ho amb el que s'ha gastat per salvar els propis interessos capitalistes de la seva pròpia crisi, amb recursos de tot, evidentment, de tots i de totes? Però la comparació seria aquesta. Si fem que el pressupost de la FAO sigui un centímetre, diàmetre de la moneda d'un cèntim, el que el capitalisme s'ha gastat per fer front a la crisi, tenint en compte el tipus de canvi del 30 de novembre, o sigui ahir, d'un euro 1,34 dòlars, és l'alçada de l'Hotel Vela, que són 99 metres, ja us dic que a la Wikipedia surten moltes dades, eh? O sigui, he pogut anar contrastant, a vegades surt 99 metres, a vegades 88, jo he agafat aquesta, però penso que ja serveix. O sigui, 99 metres que fa l'Hotel Vela, més 5 metres. Aquesta diferència és la distància entre el que el món considera adequat per fer front a la fam i el que s'ha gastat, diguem-ne, en recursos per fer front als problemes de financers, asseguradores, indústria de l'automòbil, en la crisi. Des de la perspectiva ecològica, aquests dies, per exemple, amb el tema de la cimera del canvi climàtic a Durban, s'està fent famós, per exemple, un informe de l'Agència Internacional de l'Energia, que com tots i totes sabreu, l'Agència Internacional de l'Energia tampoc no és que sigui, diguem-ne, el centre neuràlgic dels moviments alternatius. Bé, l'Agència Internacional de l'Energia ens diu que o les coses canvien o ens podem trobar, diguem-ne, en un llindar en els propers 30 anys un increment de la temperatura global de fins a 6 graus. Altres informes diuen que això és molt exagerat i que potser ens trobaríem en un llindar en què la temperatura oscil·laria entre els 3 i els 6 graus. Penseu que només que la temperatura global s'incrementi més de 2 graus i mig, és difícil de gestionar des d'una perspectiva dels canvis que suposaria en els ecosistemes globals. Sobretot, diguem-ne, qui ho patiria en primera instància serien els països, diguem-ne, empobrits, els països perifèrics, que veurien com, a través de canvis en la climatologia, l'increment, diguem-ne, del nivell del mar, etc., començarien a tenir problemes greus climàtics per fer front al que seria la seva vida quotidiana. Huracans, tempestes, inundacions... Bé, això, diguem-ne, està sobre la taula, i per això, doncs, diguem, des de Kyoto es van fent cimeres periòdiques per intentar, doncs, imposar mesures que redueixin la emissió de gasos d'efecte hivernacle i que, per tant, doncs, puguem alleugerir els impactes del canvi climàtic. La idea és que tot això, de moment, esdevé paper mullat, perquè qui és qui posa el cascabell al gat? Qui és el primer país que, en detriment dels seus interessos econòmics, redueix les seves emissions? Xina? Xina diu, ostres, la resta del món us heu fet un fart d'emetre i de contaminar. Ara que nosaltres comencem a tenir el mecanisme, ara es voleu fer reduir a nosaltres? Per aquí. Índia, el mateix. La idea és que estem davant d'un problema, evidentment, que si no canviem, doncs, la forma de produir, de distribuir, de consumir, ens pot portar veritablement, diguem-ne, a un col·lapse planetari en el sentit de ser incapaços de respectar, doncs, els mínims equilibris ambientals que donen sentit a la vida tal i com la coneixem. La idea, però, diguem-ne,
perquè us feu una, perquè us imagineu una mica del fet que representa el col·lapse d'un model de societat com el nostre, penso que representa molt bé aquesta gràfica, que segurament alguns i algunes ja coneixereu. Aquesta gràfica doncs, es publica doncs, en les revistes científiques més importants del món, per exemple el New Scientist. Està feta, diguem-ne, per uns investigadors que es dediquen a analitzar una cosa que s'anomena la desmaterialització de l'economia, o sigui, l'impacte material de determinades formes de viure en la societat i quin impacte té això a nivell ecològic. I creuen dues estadístiques, diguem-ne, creuen dues dades estadístiques. Per una banda, en aquest eix trobaríem l'índex de desenvolupament humà de les Nacions Unides. Com sabeu, l'índex de desenvolupament humà és una cistella de dades que el que ens indica és de la qualitat de vida que els països tenen. És una cistella que es composa de l'esperança de vida al néixer, del PIB per càpita, del nivell d'educació mitjà, diguem-ne, són diferents dades que conformarien aquesta dada conjunta. Estar per sobre del 0,8 en l'índex de desenvolupament humà significa que tens un índex de desenvolupament humà, diguem-ne, alt i que per tant la teva població viu en condicions satisfactòries. Estar per sota seria doncs mitjà, diguem-ne, aniríem decreixent en la qualitat de vida de les persones. En aquest eix, el que trobaríem seria el número de planetes necessaris per mantenir un determinat estàndard de vida. La idea seria, si tots visquéssim segons l'estàndard de vida de la població dels americans de Nord-Amèrica o d'Estats Units, quants planetes necessitaríem perquè totes les persones del món visquessin segons aquest estàndard de vida? Doncs bé, seria una forma de mesurar això que s'anomena la petjada ecològica. Doncs el que ens diuen aquests investigadors és que si tots visquéssim com viuen els americans i les americanes d'Estats Units, tindríem un nivell de desenvolupament humà alt, caram, i tant, viuríem molt per sobre del 0,8. Però necessitaríem al voltant de 5 planetes i mig, els recursos que contenen 5 planetes terra i mig, perquè tots i totes poguessin viure com viuen els nord-americans i les nord-americanes d'Estats Units. Clar, no és viable. De fet, podríem iniciar una mena de colonització espaial, però ara per ara, diguem, sí que sabem que igual hi ha aigua a mar, però no acabem encara de controlar-ho, això. Espereu que ho tenen clar, també, el dia que es descobreixo. Per exemple, podríem viure com viuen els europeus occidentals. Viuríem, tota la població del món, si visquessin segons aquests estàndards de vida, viurien per sobre del 0,8, que és el que les Nacions Unides considera nivell de desenvolupament humà, i tant, però necessitarien 3 planetes Terra, els recursos que contenen 3 planetes Terra, impossible. Podríem viure com viuen els de Burundi? Sí. No ens poliríem, si tots visquessin com els burundians o burundianes, o com es diguin, no ens poliríem un planeta Terra, però tindríem un nivell de vida, diguem-ne, en aquest sentit, poc desitjable. La idea és que si nosaltres veritablement pensem en la construcció d'una societat en la qual satisfer les necessitats de les persones sigui una realitat per tots i totes les persones que habitem el planeta, clar. I que a més fer-ho no signifiqui esgotar els recursos, no podem fer les coses com fins ara fan els models exitosos en el capitalisme, perquè és una mentida, és una hipocresia, és fals, no és viable, estem vivint en un holograma, no és possible. No podem generalitzar la nostra forma de vida al conjunt de la població del planeta perquè no hi ha recursos. Fixeu-vos que l'únic país que surt en el quadrant d'un nivell de vida per sobre del 0,8 i que si tots visquéssim com ells i com elles no diguem, esgotaríem els recursos d'un planeta és Cuba, els cubans. A banda de consideracions polítiques que lícitament tothom pot tenir, jo això ho deixo aquí. I penso que ens ha de donar bastant que pensar, sobretot si ens volem prendre seriosament el discurs de l'ecologia i no pensar-nos doncs, diguem-ne, que la cosa acabe en un simple doncs, diguem-ne, model de reciclatge o en una simple diguem-ne, bombeta de baix consum. La idea doncs, una mica seria aquesta. Pel que fa al tema de la democràcia, fixeu-vos que, ja us dic, avui, això em sembla que és un tema que a dia d'avui és que és d'allò que dirien de sota cavallo rei, és que només cal llegir els diaris cada dia per adonar-se'n del que hi ha una mica. Aquest senyor d'aquí, George Soros, que és un filàntrop, i dic que aquest senyor és un filàntrop perquè és algú, diguem-ne que especulant en els mercats financers, aquest George Soros ha guanyat milers de milions de dòlars. Penseu que aquest home, a l'any 92, especulant contra la lliure esterlina o contra la lira italiana,
va ser capaç de fer-les saltar del sistema monetari europeu, que és, diguem-ne, el sistema de coordinació monetària que existia prèvia a l'euro. El tipus va guanyar milers de milions, però la veritat és que ell, com que és una persona amb bon cor, el que fa és, alguns dels milers de milions que guanya, els destina a fundacions benèfiques i a, diguem-ne, pues, a qüestions aquestes molt solidàries. Llavors és una persona, en aquest sentit, que gaudeix d'un prestigi important des de la filantropia. El que ens diu el filantrop és que els mercats voten cada dia. Això ho deia fa 10 anys, eh? No us penseu que és la cita agafada d'ahir o d'abans d'ahir. Els mercats voten cada dia i obliguen els governs a adoptar mesures certament impopulars, però imprescindibles, diu ell. Són els mercats els que tenen sentit d'estat. Fe de Déu que l'home sabia el que es deia, perquè vull dir, com està el panorama, vull dir, això sí que és una veritat, allò de... Com un temple. Ho hem vist en el govern sortint de Zapatero, quan, tots i totes recordareu, quan a l'inici de la crisi, l'home plantejava coses així com, diguem-ne, podríem dir bastant alegres, com la política, diguem-ne, de l'economia sostenible, en la qual, doncs, tots els pobles de l'estat espanyol, jo diria, van canviar el seu poliesportiu, van aixecar la cera per fer un nou clavegueram, hi havia polítiques de despesa. Es feien polítiques com la dels 400 euros, o sigui, hi havia una certa voluntat de generar, d'invertir recursos en l'economia per tal de que generessin llocs de treball i la davallada no fos tan terrible. Molt bé. Resulta que aquest senyor, cap allà el 2010, Marx, el van convocar a una reunió a Brussel·les i van dir, Zapatero, vine, xato, que tirem una mica el que hi ha. Li van explicar el que hi havia, diguem-ne, a través dels mercats i els seus portaveus, i l'home va arribar i aquí amb una recepta que era aquesta. Espanya no bajarà la segona divisió de l'economia, deia. Implementarà su plan d'austeritat, o sigui, en lloc d'invertir i de no sé què, s'acabó. Retallada, austeritat, para recortar el dèficit. Qualquera que sigui su coste, ja deia el març del 2010. Això en aquell moment va significar 50.000 milions de reducció del pressupost públic. Tacatà! Però això qui ho ha decidit? Això com s'ha implementat socialment? On ha estat la discussió, el debat públic? Zero. Clar, després hem vist com la cosa ha anat evolucionant. De fet, hem vist com una reforma constitucional, constitució intocable, sembla ser, sacrosanta, impossible canviar ni un punt ni una coma. Doncs amb tres telefonades i dues reunions s'ha imposat que a l'estat espanyol, euro que vole, euro per pagar el deute, constitucional. És igual que hi hagi necessitats socials o les que siguin. Això va així per llei constitucional. Qui ha votat aquesta reforma de la Constitució? On s'ha discutit? On hem vist els ciutadans i les ciutadanes, sobirans i sobiranes? Quins impactes té això en la nostra societat? Com se'ns ha explicat? Bé, els nostres delegats polítics ho han decidit. Però és que aquests dies la cosa aquesta és tan dramàtica, diguem-ne, és tan, i alhora tan gràfica, que permet fer mapes com aquest. Aquest és un gràfic que presentava fa pocs dies el diari britànic The Independent i que una mica ens deia qui són les persones que darrerament estan començant a tenir responsabilitats a alt nivell, a escala europea, i que provenen de Goldman Sachs, que provenen justament, tots i totes ells, han sigut treballadors a sou d'un dels grups financers que més està beneficiant-se de la situació de crisi. I aquí, doncs, per exemple, hi trobem persones com Antonio Borges, representant del Fons Monetari Internacional per Europa, il·lustre també servidor de Goldman Sachs, el nou director del Banc Central Europeu, Banc Central Europeu, institució cabdal de la política monetària que ens afecta a tots i a totes, també il·lustre, diguem-ne, empleat de Goldman Sachs, veiem com Mario Monti, actual president tecnòcrata d'Itàlia, o sigui, això de tecnocràcia no vol dir autoritari, és una altra cosa, representa. O sigui, un tecnòcrata és algú que fa la feina bé que els polítics democràtics no fan, però dir que un tecnòcrata és un govern dictatorial no, representa, és una cosa que no és el mateix, podríem dir, eh? Entenem una mica la nomenclatura, eh? No us penseu que això va de dictadures, no, això va, diguem-ne, de gestors adequats de la crisi. Doncs el senyor tecnòcrata Mario Monti també ha sigut un empleat de Goldman Sachs i a més és un representant de la trilateral, que per alguns i algunes que esteu avesats a la, diguem-ne, bibliografia dels grups de poder sabreu què és això, però la trilateral és un grup de poderosos, una mica com lo de Davos, que es dediquen a, diguem-ne, en aquest sentit, a comprar polítics per fer el que els empresaris i els grans industrials volen. Però aquest senyor ha sigut un dels grans representants de la trilateral.
En el cas de Grècia, veiem com el president del govern de consens, tampoc no vol dir, diguem-ne, que hagi sigut un govern imposat, un govern de consens, que no l'hagi votat ningú, que hagin fet fora el que hi havia perquè va dir que faria un referèndum, aquest senyor, diguem-ne, el Lucas Papadimos aquest, també ha sigut treballador de Goldman Sachs, però és que l'anterior ministre, el Christodoulou aquest, també. I en podríem continuar, podríem continuar amb d'altres que potser, diguem-ne, no són tan famosos, tot i que tinguin un pes important, com per exemple el senyor comissari de competència de la Unió Europea, el senyor Karel Van Miert, una altra persona de pes, que també és de Goldman Sachs, i que ja veieu, és el comissari de competència. Aquell que determina si les empreses es poden fusionar, si no, tot això. Tots proven, estan a nòmina, han estat a nòmina de Goldman Sachs. I són persones que ningú ha escollit, ningú ha pogut decidir si estan o no estan, des del president del Banc Central Europeu fins a presidents, i diguem-ne en aquest sentit, primeres figures de la governança europea als diferents nivells. Per tant, que el capitalisme en aquests moments ha col·lapsat democràticament i que requereix una gestió no democràtica per continuar subsistint, jo diria que és difícilment inqüestionable. Veurem el que succeirà, diguem-ne, a l'estat espanyol en pocs dies. La qüestió és que des de l'inici de la crisi, el 2007 fins, diguem-ne, a l'actualitat, hi va haver un moment en el que semblava que les coses en el capitalisme es podien fer de forma diferent. Que calia fer alguns retocs, com per exemple procurar que les transaccions especulatives a nivell internacional no tinguessin aquesta alegria que tenen, diguem-ne, que ningú les atura. Mirar, diguem-ne, referenciar la dinàmica econòmica a les necessitats dels estats. Però sembla, diguem-ne, que tot això ha quedat en paper mullat. I hem vist com des del 2007 fins ara han passat de ser bancs els que estaven en crisi i els que tenien perill de caure, que al final només va trontollar i va caure un, Lehman Brothers, a l'actualitat on són estats, on són governs, on són països sencers com Itàlia, com França, França en aquests moments ja li tocarà, l'estat espanyol, Grècia, Portugal, Irlanda, els que trontollen. Algú en aquell moment, com Sarkozy, va plantejar que el capitalisme es podia refundar, que es podien fer coses diferents en el capitalisme. Hem vist que això és una veritable mentida. Però és que des de la nostra perspectiva, encara que el capitalisme fos refundable, encara que es pogués tornar a iniciar una via de funcionament del capitalisme, des d'aquells i aquelles que pensem que hem d'aspirar a una societat millor per tots i totes, i que a més no ens carreguem el planeta, és indesitjable refundar el capitalisme. No és desitjable. És quelcom que hem de posar a la història. Hem de ser capaços d'anar més enllà. Per tant, diguem-ne, de refundació, res. Diguem-ne que la idea és que hem de ser capaços de transformar, de generar noves dinàmiques, noves formes que ens vagin conduint a una societat diferent, millor per tots i totes. I aquí és quan entra el debat de les alternatives. Clar, això més o menys, pel perfil que veig que teniu tots i totes les que esteu aquí, ja ho heu fet moltes vegades, cadascú amb els seus arguments, doncs amb els seus amics, amb els seus, doncs diguem-ne, gent del seu equip de futbol, del seu esplai, del seu lloc de treball, tothom els ha plantejat, els ha dit que aquest món és una merda, això no funciona de cap manera, perquè mira què passa aquí, i mira què passa allò, i mira què passa l'altre. Però llavors arriba el moment en què el teu interlocutor, interlocutora, et diu, però tu quina alternativa tens? Ah, ja hi som. Tu quina alternativa tens? Llavors ve quan tu li dius, això, jo faria això, jo faria allò altre, jo la propietat això, jo la distribució això, llavors et diu, caram, això que m'estàs dient és una utopia, no pot ser. Perquè al final, el que es pretén per part del teu interlocutor o interlocutora, que facis una mica allò de Giuseppe Tomasi de Lampedusa, sabeu allò del gato pardo, allò de canviar tot para que nada canvie, una mica. Llavors el que es pretén és això. Però no, nosaltres quan plantegem alternatives, quan diem que això no funciona, el que estem plantejant és justament la voluntat i la necessitat de transcendir, de superar, de modificar, d'abandonar el que són els pilars fonamentals de la nostra societat. Perquè és que si no, no estaríem parlant d'alternatives. Estaríem parlant de posar una tirita en l'hemorràgia de la vena aorta, coses d'aquest tipus. Però des de la nostra perspectiva, si més no, hem de ser capaços de començar-ho a plantejar. Després jo entenc i soc conscient que la realpolític, aquesta paraula que se'n diu, o sigui, a l'hora de la veritat segurament hem de plantejar d'altres coses, com per exemple que no ens matxaquin la sanitat pública, o com que continuem tenint
un sistema d'educació universal malgrat representi la reproducció de tota una sèrie de valors infames de la nostra societat. Però segurament hem d'acabar en coses com aquesta. Ara bé, a nivell del que nosaltres plantegem, a nivell del nostre, del que nosaltres volem transmetre, és: no ens serveix el capitalisme. No ens serveix en les seves estructures fonamentals de funcionament. I a l'hora de cercar alternatives, clar, el teu interlocutor o interlocutora també espera que tu, quan li dius l'alternativa o li planteges la cosa, siguis capaç d'explicar-li exactament com si l'alternativa fos un mapa de carreteres. No, i ho volen tot solucionar. Tu has de ser capaç d'explicar: la cosa comença a Lleida, agafes l'autovia cap a Barcelona, un cop arribes a Barcelona a l'AP7 cap a Girona, quan siguis a Girona pares a fer un cafè, després passes una mica a la frontera, tires cap a Perpinyà. La gent ha de saber exactament per on ha de transitar. Si no, aquesta aventura no, eh? Això és complicat. I a més volen que sigui com una mena d'artefacte perfecte. O sigui, l'alternativa ha de ser l'artefacte, allò, perfecte. O sigui, tu has de ser capaç de dir: i amb la producció farem això, i en els pobles això altre, i a les grans ciutats farem això, i el consum anirà per aquí. O sigui, has de poder predir exactament tot tal com serà la teva societat. Si no, representa que no l'estàs fent bé. Sí, si no, això no va. Doncs, res més allunyat de la realitat. O sigui, no podem caure en aquest error, perquè és que a més seria, jo penso, a banda d'un error garrafal, una contradicció de termes del que nosaltres plantegem. Des de la nostra perspectiva, la transformació social és un procés. És un procés diari, dinàmic, participatiu i inclusiu. Hem de ser capaços d'incloure a la majoria de la població en aquest procés i de fer-ho d'una forma dinàmica. Aquesta és la dificultat, però alhora és el gran desafiament i la gran riquesa que té el procés de transformació. No hem de cercar el tractat perfecte que ens expliqui com serà la societat alternativa. Primera, perquè és impossible. No ha existit mai. Mai. No hi ha hagut cap model, ni el capitalisme, ni el socialisme real, ni cap que hagi partit de que algú ha escrit un llibre i ha explicat com seria. Ni les polítiques keynesianes, posem pel cas quan es diu els governs apliquen polítiques keynesianes. Doncs bé, Keynes, quan escriu el seu llibre La teoria general de l'interès, l'ocupació i el diner, el que fa és recollir les coses que ja estan fent els governs, de Roosevelt, per exemple. I ell fa el seu tractat i explica les coses que ja s'estan fent. Llavors d'altres les apliquen. Però Keynes no explica ni descriu quines seran les polítiques keynesianes. Llavors, ni ho va fer Keynes, que representa que és un dels grans economistes del segle XX, ni ho ha fet, diguem-ne, cap dels governs, diguem-ne, ni cap dels pensadors que han estat en la base del capitalisme o del socialisme, es pretén que ho fem nosaltres. Sembla ridícul, és absurd, no s'ha afirmat. Potser els que estem per la transformació social hem d'estar contents i contentes perquè estem sota l'empara, diguem-ne, en aquests moments qui domina el món sembla ser que és el gran partit comunista xinès. O sigui, al final estem governats pel Partit Comunista, el qual doncs, potser no és tan dolent, o sigui, el germà Mao, no? Una mica. Però bé, diguem-ne, és un model de socialisme també representa, absolutament diferent del que pugui ser, posem pel cas, el model de socialisme de Xina o de Vietnam. Llavors, no podem pensar en cap moment, diguem-ne, que l'alternativa serà un tractat, serà una alternativa perfecta, serà un mapa de carreteres o un invent, diguem-ne, extraordinari. No. Les alternatives és quelcom que crearem entre tots i totes. I ho farem com un procés. Ho farem com una dinàmica, amb encerts, amb errors. I aquesta és la nostra proposta, diguem-ne, és la nostra forma en la qual ho hem de veure com avancem. El debat sobre les alternatives és descomunal. Podríem estar hores i hores. Avui el que toca és plantejar-ho des de la perspectiva que l'agenda llatinoamericana aquest any ens convida. I ens convida a plantejar i a repensar, diguem-ne, la nostra societat i com podria ser el paradigma d'una societat diferent a partir de la proposta del Suma Kausai. Fixeu-vos que el Suma Kausai, diguem-ne, ens el proposen els pobles indígenes de l'Amèrica Llatina, que en aquest sentit són subjectes de transformació com tots i totes nosaltres. Al final, el procés de transformació és quelcom que haurem de fer en un diàleg entre tots i totes. Doncs bé, en aquest sentit, els pobles indígenes ens fan arribar com ells ho veuen. I ells, una mica el paradigma de societat històrica, ancestral, en la qual pensen que es pot desenvolupar una societat alternativa al capitalisme, és la que està, diguem-ne, regida per aquesta proposta del Suma Kausai. Ens ho proposa la comunitat quichua, ens ho proposen els guaranís, ens ho proposen els aimaras, cadascú amb la seva forma de dir-ho, ens ho proposen els maputxes. Ja us dic que jo no soc, diguem-ne, extern en el Suma Kausai com en cap altra cosa, però el que faré, diguem-ne, és expressar-vos el que explica el Suma Kausai o què és el Suma Kausai a partir de les veus dels propis autors i autores de l'agenda. Així que ara, doncs, diguem-ne, passarem a la part, diguem-ne, de l'exposició on una mica les persones de l'agenda us explicaran el que és el Suma Kausai
i aquí sí que us convidaria doncs, a que si teniu l'oportunitat doncs, llegiu els textos i penseu diguem-ne el que d'útil té en el diàleg, en el debat per la transformació social. Fixeu-vos que des d'on diríem aquest bon viure, que seria la forma de traduir els termes sumat causal. Doncs bé, Paulo Suez, des de Brasil, ens diu que el sumat causal l'hauríem d'ordir a l'imaginari de la humanitat, en els rostres soferts dels pobres i en els murs dels sistemes i a esquerdes, ens diuen, fins i tot esvorants, pels quals passen raigs de llums i instants de felicitat. Són espais en els quals s'articulen utopies, amb esperances d'un món amb vida plena, sense fam ni menyspreu. Esvorants, esquerdes. Petits espais en els quals podem fer coses diferents. La xispa, per exemple, podria ser un. El 15M podria ser un altre. La coordinadora d'ONGs. Capon. Aquí, l'Olivera. Els comitès Oscar Romero. Aquestes són les esquerdes que tenim. Aquests són els esvorants. Aquí és on les persones amb mentalitat transformadora ens reunim i pensem com pot ser una societat diferent. Cadascú des de la seva perspectiva. Amb les seves, diguem-ne, riqueses, amb els seus matisos, els seus tenen potencialitats. Des d'aquí és des d'on sorgeix el procés de transformació, ens diria Paulo Suez. I què ens proposaria, diguem-ne, el sumat causal? Segons Leonardo Boff, en el seu article, ens diu el bon viure apunta a una ètica de lo suficient per tota la comunitat, i no només per a l'individu. El bon viure suposa una visió holística i integradora de l'ésser humà, immers en la gran comunitat ternal, que inclou a més de l'ésser humà l'aire, l'aigua, els sols, les muntanyes, els arbres i els animals. De certa manera el que ens diu és ni estem sols en el planeta i a banda de no estar sols no hi intervenim com a individus. Hem de ser capaços que nosaltres som comunitat, som col·lectivitat, som un col·lectiu. Pensar-nos com a éssers aïllats del marge, al marge de la resta i que des de la nostra perspectiva individual serem capaços de construir-nos la nostra cosmovisió pròpia, doncs és quelcom difícilment assolible o difícilment compatible amb una proposta com aquesta. És des de la comunitat des d'on intervenim. I nosaltres som individus en tant que som comunitat. I la comunitat, evidentment, la conformem individus. Però és aquesta dialèctica complexa que s'ha d'entendre des d'aquest reforçament conjunt de l'individu en comunitat, no aïlladament, no per separat, sinèrgicament, amb capacitat, diguem-ne, de ser molt més productiu que cada un pensar com l'agregació de l'altre, per dir-ho d'una forma. I tant com Gregorio Idiarte com el mateix Leonardo Bo ens diuen que el bon viure no significa viure millor. Diguem-ne que el bon viure se'ns presenta com a alternativa al viure millor de la cultura occidental. El viure millor el relacionem amb els ingressos personals, el consum i les satisfaccions que ens ofereix la tecnologia moderna. El bon viure, sumat causal, faria esment a l'harmonia amb tots els nostres germans, amb les diferents cultures, amb Déu i amb la natura. Leonardo Boff ens diria, el bon viure no pretén pas acumular, sinó una economia d'allò suficient i decent per a tothom. La idea aquí és un altre cop, diguem-ne, la mateixa. Entendre que no som éssers autònoms, ni, doncs, en aquest sentit, maquinetes que satisfem les nostres necessitats al marge, sinó que cadascú, des de la nostra cosmovisió, des de la nostra interpretació també del món i dels seus referents, ens relacionem i és des d'aquí, des d'on hem de ser capaços d'entendre el que significa satisfer les necessitats conjuntes, comuns. I evidentment no és el paradigma individual que se'ns ha plantejat com diguem-ne l'exitós. La idea del bon viure com una utopia i com una aliança cultural. Paulo Suez ens dirà, el sumat causal ha de ser comprès com a plataforma política amb un horitzó utòpic i com una aliança de diferents cultures i múltiples sectors, disposats a construir noves relacions socials sobre la base d'una nova relació amb la natura. Novament, la idea de ser capaços, diguem-ne, de generar propostes integradores, de grans confluències. Ningú de nosaltres té la raó i la veritat absoluta en el que fa. Tenim parts, som capaços de defensar parts, arguments que ens semblen altres adequats, però hem de ser conscients que el procés no serà, diguem-ne, la multiplicació productiva de la nostra idea en la societat, sinó que serà la creació d'un imaginari col·lectiu en el que totes hi aportarem coses. I aquesta, diguem-ne, seria aquesta idea. La idea, diguem-ne, de
molt recurrent en l'agenda aquest any de vincular el que és la cosmovisió femenina, el que és, doncs en aquest sentit, els valors femenins, amb la idea de comunitat del sumat causal. Per exemple, fixeu-vos el que Margot Bremer diu, en incloure el dret de diversitat però en igualtat, sorgeix una nova oportunitat d'organitzar el futur al voltant de perspectives diferents, que poden accelerar el desenvolupament d'una societat alternativa, més plural, diversa, complementària, igualitària i integral. La lluita de la dona i el bon viure per més igualtat és pionera per arribar a una societat alternativa. Tota aquella lluita, diguem-ne, històrica, que des de la perspectiva femenina s'ha portat també, en el nostre cas, però sobretot, diguem-ne, en les comunitats indígenes, en els pobles, diguem-ne, de l'Amèrica Llatina, per entendre, diguem-ne, la necessitat de respectar, de consolidar, de refermar els llaços comunitaris envers, diguem-ne, l'individualisme que proposa el capitalisme, i en aquest sentit, aquesta visió, diguem-ne, de feminització de la societat, doncs, em sembla, doncs, també molt adequada des de la perspectiva d'una visió anticapitalista, com és el sumat causal. Qui construiria el sumat causal? Doncs la construcció del sumat causal es fa mitjançant la pràctica, ens diu Pablo Suez, d'una ciutadania radical, que es preocupa per les condicions materials i espirituals dels ciutadans. La pluriculturalitat d'aquest projecte va més enllà de la cultura quichua i apunta a les múltiples aportacions d'una aliança àmplia per la vida. Novament, diguem-ne, aquesta idea, primera, de radicalisme. La idea de no hem de ser capaços, diguem-ne, de conformar-nos, doncs, amb les engrunes, si el que nosaltres volem és el pas sencer. Primer, aquesta idea, hem de poder-ho plantejar. I la segona, hem de tenir en compte que això és una tasca de tots i de totes, al marge de on siguem, on ens situem i, diguem-ne, quin sigui el nostre espai concret de lluita. És evident que nosaltres hem de fer les coses allà on som, perquè és on, diguem-ne, estem ubicats. Però hem de saber que conformem part, diguem-ne, d'una intel·ligència col·lectiva, d'un fer humà ampli, comunitari, que està, doncs, en aquests moments integrat en una pràctica que és global. De la mateixa manera que nosaltres estem plantejant les coses avui, aquí i ara, a Lleida, doncs coses en una línia similar es poden estar plantejant arreu del món. I és aquesta, diguem-ne, és aquest el subjecte. Jo m'agrada, diguem-ne, més el terme de classe que ha de conformar, diguem-ne, aquest procés de transformació. I diria classe perquè jo entenc clarament, diguem-ne, la contraposició entre aquells que volem una societat diferent i els que plantegen la necessitat de refermar i de consolidar l'estatus quo. I per mi, diguem-ne, aquest diàleg, aquesta proposta de construir aquesta nova narrativa, aquest nou imaginari, aquesta confluència, avui ha de partir aquí i ara de tot això, diguem-ne. Aquest diàleg és el que hem de ser capaços de consolidar. Qui? Doncs des de l'ocupació, des del pacifisme, des de l'ecologisme, des de les lluites contra el patriarcat, des de les lluites contra la precarietat laboral, des de les lluites per la defensa dels drets socials, les lluites per les persones migrants, altres formes de producció i consum, tot el tema de les cooperatives de consum i de producció, per tota aquella gent que lluita per la defensa dels drets del poble davant, diguem-ne, de l'uniformitat i del pensament únic, totes les idees, doncs, diguem-ne, que estan emparades amb intentar defensar tots aquells models de societats que estan sorgint arreu i que se'ls intenta sempre, doncs, diguem-ne, titllar com a models autoritaris, com a models no sé què, perquè fan coses d'una forma diferent, com per exemple podria ser el que està succeint en aquests moments justament a països com Venezuela, com Bolívia, com Ecuador. Tot el que ha representat, diguem-ne, fer visible, evidenciar el que ha sigut l'expoli que han patit la majoria d'economies perifèriques a partir d'un mecanisme com el deute extern, l'educació alternativa. Tot això forma part, diguem-ne, d'aquest diàleg ampli que existeix en la nostra societat i que avui, diguem-ne, sortosament es veu ampliat per tot un grup de persones que s'han integrat a tota aquesta dinàmica, diguem-ne, des de la perspectiva de la indignació, diguem-ne, del descontent, del malestar en el capitalisme tal i com és. Doncs és des d'aquí, des d'on hem de ser capaços d'ordir, de construir aquest diàleg. I estem aquí avui i ara. O sigui, jo penso que la perspectiva avui i ara, diguem-ne, en avançar cap a aquesta societat del bon viure, diguem-ne, del sumat causal, passa per generar la narrativa, de generar el discurs, la proposta que ha de sortir de tot això. Ens hem d'entendre com a part d'una mateixa dinàmica, d'un mateix cabal de riu. És inútil pensar-nos que cadascú de nosaltres, en el nostre àmbit concret, tenim la proposta que convencerem aquests que vinguin al nostre. No, és justament el contrari. És des de la generositat, és justament, diguem-ne, des d'aquesta voluntat d'aportar, doncs d'on serem capaços de reforçar-nos col·lectivament. I fixeu-vos, diguem-ne, que en aquests països, sobretot a l'Amèrica Llatina, que és on la proposta del sumat causal, doncs, ha tingut més vigència,
justament perquè és d'on sorgeix, el conflicte social, les lluites populars, han portat, diguem-ne, a que molts dels que defensen aquesta proposta, diguem-ne, com una proposta viable, avui en dia estiguin ocupant governs, estiguin, hagin optat també, diguem-ne, per ocupar, diguem-ne, l'esfera política. I molts d'ells, doncs, diguem-ne, tenen representació, diguem-ne, al més alt nivell dels seus països, són justament els governs d'aquests països. Doncs fixeu-vos que, per exemple, a l'Equador, el sumat causat ja es reconeix en determinats articles de la Constitució. Per exemple, l'article 14 reconeix el dret de la població a viure en un ambient sa i ecològicament equilibrat que garanteixi la sostenibilitat i el bon viure. Clar, vosaltres direu, bueno, doncs això és paper mullat, perquè al final les constitucions són el que són. Bé, és cert, segurament en molts casos és així. Però quan, diguem-ne, la plasmació d'aquests drets no surt, diguem-ne, com un dret otorgat, no surt com que els governs es reuneixen i diuen, farem això, sinó com una resultant d'un procés de conflicte social en el qual les demandes que han confirmat, diguem-ne, o han conformat el ventall de propostes de lluita acaben plasmades en llei en el país, diguem-ne, això és un pes, penso, específic important. I no només, diguem-ne, és el cas de l'Equador, sinó en el cas, diguem-ne, de Bolívia, on també, diguem-ne, es recull en l'article 8.2 el que seria aquesta voluntat d'incloure aquesta cosmovisió social en, diguem-ne, la llei que conforme, doncs, la legalitat del país. I la idea seria com avancem des d'avui ara, quina actitud prenem per avançar cap al bon viure. I, diguem-ne, amb aquesta acabo, i m'agrada acabar amb aquesta, diguem-ne, que és aquesta reflexió que fa el Satámez en un article petitet que té a l'agenda, perquè estic absolutament d'acord amb el que planteja. O sigui, el Satámez ens diu, la veritat és que fins i tot considero que és emocionant, diguem-ne, la seva cita. Diu, hem viscut tantes lluites, la majoria perdudes, és cert, i això no obstant som aquí, encara creiem, esperem, veiem a les festes a vegades amb les fotos dels màrtirs i desapareguts enganxades a la paret de la sala. Ells ens veuen i somriuen, ens acompanyen. Això és així perquè els processos d'alliberament es viuen simultàniament al bon viure. No es lluita sense alegria una cara llarga. Inserir-se en el camí de l'alliberament és ja un bon viure, un camí de gràcia. I és aquesta la idea. Nosaltres, al final, les persones, diguem-ne, que apostem per la transformació social, ni som ni volem ser els militants amargats i amargades que reuneixen en sales fosques i ordeixen la transformació social a esquenes de la població avorrits i avorrides, que te'ls trobes per carrer i et foten una xapa. No som ni volem ser aquests. Nosaltres som persones com totes les altres. Persones que compartim els mateixos espais que comparteixen les altres. Però això sí, tenim l'alegria, jo diria l'alegria de la dignitat, de voler viure en una societat diferent. I això penso que hem de ser capaços de transmetre-ho. Hem de ser capaços justament de transmetre que el fet de rebutjar una merda de món, una societat fracassada com aquesta, ens fa ser persones més alegres, ens fa ser persones més dignes de voler viure aquesta vida. I aquesta em sembla, diguem-ne, que és l'actitud la qual nosaltres hem de prendre per avançar cap a una societat diferent a aquesta. No hem de fer, diguem-ne, aplastats, matxacats per les circumstàncies que vivim, sinó amb l'entusiasme, amb l'alegria que ens genera el fet que som persones que pensem que és possible, que és pensable i just defensable una societat millor, no per nosaltres, sinó per tots i per totes. I aquí, diguem-ne, jo acabaria la presentació desitjant-vos, diguem-ne, i convidant-vos a que reflexioneu al voltant de la proposta del Summa Causae com una de les més que existeixen i sobretot que us sumeu, els que encara no hi estigueu, perquè doncs, diguem-ne, aquí doncs, sí que hi sou tots i totes, a aquest procés de transformació social, el qual penso que és l'única possibilitat, diguem-ne, digna per a les persones en aquesta vida actual.